El Club Balonmano Granollers ha fet oficial avui la renovació del pivot de 19 anys, Víctor Romero. Romero signa així el seu primer contracte professional i ho fa per les tres properes temporades, fins la 2025-2026. El joveníssim jugador va arribar al Club Granollerí ara fa 8 temporades en la categoria infantil i la seva progressió l'ha portat inevitablement al primer equip, on ja ha debutat aquesta temporada tant en Lliga com a Europa. De fet, la seva trajectòria ha estat espectacular, aconseguint el títol de campió d'Espanya en categoria cadet i juvenil, sotscampió de la EHF European League amb el Freiking, jugant a més alguns minuts en la final amb el Fuchsia Berlin, campió d'Europa juvenil amb la selecció espanyola i sumant 3 campionats d'Espanya amb la selecció catalana. L'any passat vam guanyar el campionat d'Europa, campionat d'Espanya i al final, ara aquí, a la final de la Final Four, o sigui, al final és una mica com massa inimaginable tot el que ens ha passat aquests 2 anys. D'altra banda, avui s'ha fet públic l'All-Stars de la Lliga Guerreras Iberdrola 2022-2023, amb les millors jugadores a cada posició, en presència d'una única jugadora del CAC7 Balonmano Granollers. De fet, ja una exjugadora, l'extrem Ona Veguer.